Hola, bona tarda a tothom. Soc Araceli Esquerra, consellera d'Educació del Consell Comarcal del Berguedà. Degut a la situació que estem vivint per la pandèmia del Covid-19, farem aquestes xerrades dels estudis postobligatoris a la nostra comarca del Berguedà per videoconferència. De tal manera que qualsevol de vosaltres que tingui alguna pregunta a fer, al ponent o a mi mateixa en relació al Consell Comarcal, la podrà preguntar pel mateix canal de YouTube i en acabar, doncs, si és possible, les respondrem. Sí que voldria fer èmfasi en aquests moments a la importància d'aquestes xerrades, sobretot per orientar els nostres alumnes i els nostres joves cap al món laboral. Avui la Araceli, sisplau, activa la veu que s'ha desactivat. Els últims 10 segons no els hem sentit, la resta tot. Bé, continuo, que sembla que s'ha desactivat el so. Avui la xerrada ens ve des de l'Institut Guillem de Berguedà de Berga. Per tant, en primer lloc, donar les gràcies al centre i a vosaltres dos, els ponents que parlaran a continuació, doncs, per la predisposició que heu tingut. Avui es faran dues presentacions. Primer es presentaran els dos cicles que ofereix l'Institut Guillem de Berguedà, que són el de cures auxiliars d'infermeria i atenció a persones en situació de dependència. I després es presentarà el Batxibac, que és el batxillerat que permet cursar en francès un terç del seu horari lectiu. La primera presentació ens la farà el Miquel Sabata, que és el coordinador dels cicles formatius. Fa 10 anys que és a l'Institut Guillem de Berguedà i és diplomat també en infermeria i professor del mateix cicle. La segona presentació ens la farà el Ferran Camproví, que és el director del centre Guillem de Berguedà des de fa 4 anys. Per tant, ara a mi només em resta donar-vos les gràcies als dos ponents i també a les persones que en aquests moments estan connectats al canal de YouTube per seguir aquestes xerrades. Endavant, Miquel. Moltes gràcies, Araceli, i bona tarda a tothom. Començarem parlant de la part dels cicles formatius de l'Institut Guillem de Berguedà i, si em permeteu, comparteixo una pantalla amb una presentació i així ho podreu anar seguint l'explicació que donaré. Bé, en aquest cas anem a veure la formació professional que oferim al Guillem de Berguedà. Tal com ha dit l'Araceli, tenim dos cicles formatius i primer parlo una mica del camí de l'AFP dintre del sistema educatiu perquè suposo que molts ja ho sabeu, però bé, quan els alumnes surten de l'ESO tenen dues opcions, una és fer el batxillerat i l'altra els cicles formatius. Doncs bé, nosaltres oferim els cicles formatius de grau mitjà que després, a partir d'ells, hi ha la possibilitat d'entrar al món laboral ja directament perquè ja capaciten per exercir una professió. O bé, si l'alumne vol seguir estudiant, pot fer cicles formatius de grau superior per tenir una formació superior i un altre tipus de feina, que normalment, si són de la mateixa família, es pot entrar directament i, si no, a vegades cal fer un curs pont o fer un curs pont per fer mèrits per poder entrar en el cicle formatiu que vulguem. I a partir d'aquí, l'alumne o pot treballar amb la professió que ha après o bé pot saltar a la universitat també. Per tant, és un camí que dona moltes possibilitats en el sentit que pot permetre ja treballar des del primer moment, des que es té un títol de grau mitjà, o bé pot anar continuant el camí fins a arribar als estudis que més li agradin. A partir d'aquí, al nostre institut, fem primer de tot el cicle que es diu Atenció a persones en situació de dependència, de la família de serveis socioculturals i a la comunitat. Aquest cicle formatiu permet treballar en l'àmbit de persones dependents, tal com el nom indica. Bàsicament parlem de gent gran o gent amb problemes de diversitat funcional, amb problemes físics, psicològics o sensorials. Per exemple, es pot treballar en atenció domiciliària i pisos tutelats per tenir cura d'aquestes persones. Es pot treballar en residències de gent gran, en centres de dia, en educació especial, en centres de teleoperadores. I a partir d'aquí, com es distribueix aquest cicle formatiu? Bé, aquest cicle formatiu té una durada de 2.000 hores,
en 2 cursos acadèmics. 1.600 i escaig de les quals es fan al mateix centre educatiu i 383 en un centre de treball, perquè tots els cicles formatius tenen una part de formació en centres de treball. I hem de dir que, a més, amb una alta inserció laboral, i més amb el que està passant ara encara es veu més, que és un tipus de feina que realment està molt demanada. Els horaris, en quant al primer curs, fem de dilluns a divendres de les 8 fins a 2:45 de 3, que és, de fet, l'horari general de l'institut. I el segon curs, el primer i el segon trimestre, es fa classe al centre, igual amb aquest horari, i a partir del tercer trimestre es fan aquestes pràctiques en empreses, en diferents empreses de la comarca, combinat amb el projecte de síntesi final que es fa del cicle formatiu. Després, els mòduls professionals serien les assignatures que s'estudien en aquest cicle formatiu. Si feu una llegida ràpida, veureu que són totes es refereixen a aspectes del cicle formatiu. Per tant, aquí no hi ha assignatures que se'n diuen més transversals, tipus matemàtiques, català, etc., sinó que són específiques dels estudis que s'estan fent i de la professió que es podrà fer després. Els que són en color negre són els específics d'aquest cicle formatiu, bàsicament. Ja veieu que tots tenen a veure amb la comunicació, la psicologia, tenir cura de necessitats de persones, etc. Després hi ha aquests que teniu un color verd, atenció sanitària, higiènica, primers auxilis i formació i orientació laboral, que estan encavallats amb els 2 cicles formatius que fem, és a dir, si es cursen aquests mòduls, doncs es poden convalidar amb l'altre cicle formatiu. Els 2 que teniu en blau, empresa, iniciativa emprenedora i anglès tècnic, aquests sí que en diuen transversals perquè serveixen per diversos cicles formatius. És a dir, en aquest cicle sí que hi ha una part d'anglès que es refereix bàsicament a vocabulari i a tècniques dels mateixos cicles formatius. I, per últim, tenim un mòdul de síntesi, que és el treball final de projecte que es fa, i formació en centres de treball, que serien les pràctiques. A partir d'aquí, si es fa aquest cicle formatiu, després us posem exemples de graus superiors que es poden fer un cop s'ha superat aquest cicle formatiu. Animació sociocultural i turística, educació infantil, integració social, mediació comunicativa i promoció d'igualtat de gènere. Això ja seria per més endavant. L'altre cicle que tenim és el de cures auxiliars d'infermeria. Aquest cicle formatiu és de la família professional de sanitat i també serveix per tenir cura de persones, però té alguna altra característica. Bàsicament, parlem d'àmbit sanitari, per tant, a part de tenir cures de persones, també ens serveix per controlar condicions sanitàries de l'entorn material i instruments sanitaris, per tant es parla també molt d'higiene, d'infeccions, neteja, etc. I també capacita per treballar amb tasques bucodentals, per fer de tècnic en una clínica dental. Per exemple, en residències de gent gran i centres de dia, que serien les mateixes capacitats que també dona el cicle d'atenció a persones en situació de dependència, però a més, el de cures auxiliars d'infermeria permet treballar en hospitals i clíniques, en consultes dentals, en centres d'atenció primària, els CAPs, en balnearis i hidroteràpia i en esterilització d'instrumental, bàsicament en serveis d'esterilització de quiròfans. Aquest curs és una mica més curt perquè encara es basa en la llei LOCSE, té una durada de 1.400 hores distribuïdes en 1 o 2 cursos acadèmics en funció de com es distribueix els crèdits l'alumne, 990 hores al centre educatiu i 410 als centres de treball per fer les pràctiques, també amb una alta inserció laboral com l'altre cicle formatiu. Si es fa en un curs, els alumnes que ho poden fer en un curs, el que es fa és l'horari de dilluns, de dimecres i divendres es fa l'horari sencer de l'institut, el dijous es plega una hora abans, és l'única diferència, a 2:45, i després, a partir del mes de gener, es poden fer pràctiques a empreses a les tardes, fan 4 hores a les tardes. Per tant, a partir del mes de gener és un curs molt intens perquè es fan les 5 o 6 hores de classe al matí a l'institut i a la tarda es fan les 4 hores de pràctiques a l'empresa. Si l'alumne pot fer tot això correctament, doncs en un curs acadèmic pot tenir el títol de tècnic de cures auxiliars d'infermeria. Si es fan 2 cursos perquè l'alumne no pot tenir tanta disponibilitat o tantes hores, el que es fa és primer tota la part teòrica durant tot el curs i el curs següent es fa les pràctiques en empreses. Llavors sí que es poden fer 7 o 8 hores cada dia, de matí o de tarda,
i es pot acabar el curs durant el primer trimestre. Normalment, a finals de desembre, s'han fet totes les hores de pràctiques i la persona podria tramitar el títol a partir d'aquell moment. Els crèdits, aquí les assignatures es diuen crèdits, també totes tenen a veure, en aquest cas en el món sanitari, en obtenir cures de persones. També n'hi ha de més sanitàries, com la documentació sanitària, o bé l'educació per la salut, i després hi ha les de tècniques d'ajuda odontoestomatològica pel tema de clíniques dentals. Els que estan en color verd, també, com us he dit abans, es refereixen a crèdits que es poden convalidar amb el cicle d'atenció a persones amb dependència, benestar del pacient, higiene i primers auxilis, i formació i orientació laboral. Les relacions en l'equip de treball es pot convalidar amb algun altre cicle formatiu i, per últim, també hi ha la formació en centres de treball i el crèdit de síntesi que es fa al final de curs. En aquest cas no hi ha anglès perquè, com que la llei que es basa és més antiga, encara no obligava a fer l'anglès tècnic. Què es pot continuar estudiant? En el cas de sanitat hi ha una mica més de varietat de cicles formatius de grau superior, llavors ja depèn de la vocació de la persona. N'hi ha que són més dedicats a laboratoris, laboratori, anatomia patològica, etc. N'hi ha que són del món de les pròtesis dentals, audiologia, productes de suport, també de temes d'imatge pel diagnòstic i radioteràpia, dietètica, higienista bucodental, més especialitzat en el tema de clíniques dentals, per gent que posteriorment a vegades fa odontologia, documentació sanitària, etc. Aquests ja serien ben bé del món sanitari. A partir d'aquí us comento llocs de la comarca on acostumem a fer pràctiques en la formació en centres de treball. Com que els dos cicles formatius tenen molt a veure l'un amb l'altre i tots tenen a veure amb cures de persones, hi ha molts llocs de pràctiques que coincideixen i els alumnes hi poden anar tant d'un cicle formatiu com de l'altre. Tenim, per exemple, moltes d'aquestes empreses les coneixereu, centres de dia, Cim d'Estela, l'Onada, el centre de dia de Vià, i la majoria de residències també, bàsicament de Berga, Sant Bartomeu, Germanetes, però també la de Gironella, la de Porreig, les dues de Porreig, la de Casserres i la de Bagà. En totes hem tingut alumnes en algun moment. En aquest cas hi poden anar els dos cicles formatius. En el cas d'atenció a persones en situació de dependència, per les competències que donen el cicle formatiu, també els alumnes poden fer pràctiques a la llar Santa Maria de Queralt, al taller Coloma, fent atenció domiciliària, que tant n'hem fet a Berga com a Gironella. Es pot fer la tasca de vetlladores en escoles, també, amb educació infantil. Tenim a l'Escola Badruna, Xarxa i Avià hi hem estat. Tasques a Creu Roja de transport adaptat. I també al bàsquet Berga perquè hi tenim un equip de bàsquet inclusiu amb persones amb diversitat funcional que també hi poden tenir alumnes de pràctiques amb ells. I els llocs que serien més específics de cures auxiliars d'infermeria podrien ser l'Hospital Sant Bernabé, els centres d'atenció primària de la comarca i diverses clíniques dentals, com Dental Berguedà, Solucions Dentals, Odontologia Berguedana, Imagendrau, Dental Berga i la clínica Basterretxia. Exemples de tasques que realitzem. Us posem alguna foto perquè veieu el tipus de tasques que es fan. Com que tenen a veure amb cures de persones, com per exemple, tasques que es fan a l'institut, als tallers que tenim de pràctiques, a part de la teoria, fem tasques d'higiene, higiene de persones, fem tasques de, ja veieu, diverses higienes i varietat. Treballem entre nosaltres, entre els alumnes, també treballem amb maniquís, fem mobilitzacions també de pacients, canvis posturals. Això és una foto real de la classe realitzant el taller amb alumnes. També fem simulacions d'unitat del pacient, això seria el taller de cures auxiliars d'infermeria amb les unitats dels pacients que tenim. I també fem activitats d'estimulació cognitiva, més relacionades en aquest cas amb el d'atenció a persones en situació de dependència, que moltes activitats les fem al taller a l'institut també, però també en fem a les empreses on fem la formació en centres de treball o on fem projectes o visites en alguns casos. Això seria el taller del cicle d'atenció a persones en situació de dependència, que ja veieu que també té unes unitats del pacient o domiciliàries i, a més, un espai on poder dedicar-se més a aquest espai d'estimulació cognitiva. Això seria tot el taller. I també remarcar que en el cas del cicle d'atenció a persones en situació de dependència, com que s'ha de fer un projecte final del cicle formatiu,
moltes vegades, o la majoria de vegades, vaja, el relacionem amb projectes aplicats a la realitat. I els alumnes fan primer el treball del projecte a l'institut, però després el relacionen amb alguna activitat o amb alguna realitat que convé de millorar o convé de fer algun tipus d'activitat. Per exemple, el bàsquet inclusiu del bàsquet Berga va sorgir de l'Institut Guillem de Berguedà a través del cicle de persones amb dependència, que 2 alumnes el van portar a terme. I cada any els projectes tenen a veure amb alguna situació real i llavors tenen més o menys continuïtat depenent del tipus de projecte i d'allà on es porta a terme. I fins aquí serien les explicacions dels cicles. Les preinscripcions es preveuen durant el mes de maig, però això ja ho veurem en funció de com vagi la situació del confinament i de com està la situació sanitària del país en aquests moments. Llavors, si algú vol fer alguna pregunta, i si no, passaríem a les explicacions del batxibac. No hi ha cap pregunta, doncs passaria la paraula al Ferran Camproví perquè pugui fer les explicacions corresponents. Moltes gràcies i bona tarda. Gràcies, Miquel. Bé, doncs, em toca explicar una mica el batxibac que fem a l'institut. Ja fa 2 anys que el fem, aquest curs vinent serà el 3è any que comencem. I l'idea és mirar com els alumnes, quan han de triar entre cicles i batxillerat, doncs que sàpiguen que tenen una opció de mes a mes, que és el batxibac. El batxibac és un programa que és un acord entre el govern espanyol i el govern francès, que ja fa 10 anys que dura, que el que facilita és que alumnes d'aquí i els alumnes de França tenen l'opció de cursar simultàniament els 2 títols de batxillerat dels 2 estats, de manera que obre més portes al finalitzar l'etapa postobligatòria. D'acord? Doncs jo també us compartiré una presentació per explicar-ho una miqueta com va. Bé, doncs el que us deia, el batxibac és un programa que és una doble titulació, de manera que es pot obtenir el batxillerat de l'estat espanyol i el diploma de baccalaureat de l'estat francès quan s'acaba el batxillerat. Un cop què permet el batxibac? Dona més opcions que el batxillerat normal. Per començar, a l'hora d'accedir a la universitat tens 2 opcions. Pots accedir a través de l'ESPAU o bé la prova de batxibac. La prova de batxibac és una prova externa que s'ha de fer obligatòriament per tenir el títol i que et dona una nota i que serveix igual que l'ESPAU, que la fase comuna de l'ESPAU. Per tant, tu podries decidir si t'estimes més, depèn de com t'hagi anat una cosa o l'altra, doncs quina nota prefereixes que serveixi per l'accés a la universitat. Serveix per cursar estudis universitaris a França, si es vol, per accedir a estudis que es fan aquí però que utilitzen el francès, que són bilingües. Serveix també perquè quan s'acaben els alumnes tenen un nivell equivalent al B2. La idea també és facilitar la mobilitat per Europa i països francòfons, com el Canadà, i també millorar la qualificació i el perfil professional més endavant. Llavors, quina diferència hi ha amb el batxillerat que es fa? Doncs els alumnes que fan batxibac han de fer, com a mínim, 1/3 del seu horari en llengua francesa. I, a més, cursar obligatòriament llengua i literatura franceses i història de França. Es pot fer des de qualsevol de les modalitats que ofereix l'institut. En aquest moment, l'Institut Guillem de Berguedà ofereix la modalitat d'Humanitats i Ciències Socials i el científic i tecnològic. Des de les 2 branques es pot cursar el batxillerat. Han de fer la llengua francesa, que són 3 hores, història de França, que són 2 hores, literatura francesa, 2 hores més, la tutoria, que tots tenen, doncs ells l'han de fer en francès, han de participar en un intercanvi amb alumnes francesos i el treball de recerca que es fa segon de batxillerat, que també han de fer tots els alumnes, el poden fer del tema que més els agradi, però l'han de fer en francès. A batxillerat, les matèries es diferencien entre matèries comunes, de modalitat i específiques. I, per tant, les comunes les fan tots, els batxibac i els no batxibac, i llavors és quan han de començar a escollir. Aquestes són les matèries que es fan a primer de batxillerat. La llengua estrangera, doncs, evidentment, ha de ser el francès.
la tutoria s'ha de fer en francès. Llavors, matèria comuna d'opció, depenent de la modalitat que triïn, han de fer matemàtiques o llatí o matemàtiques aplicades a ciències socials. Han de triar 2 matèries de modalitat i l'altra matèria que podria ser o bé de la seva modalitat o d'una altra modalitat específica, aquesta ja no la poden escollir perquè aquesta obligatòriament ha de ser literatura francesa i història de França. I a segon, 3/4 del mateix. Han de fer les comunes, el francès, la tutoria i la matèria comuna d'opció que han escollit a primer, fer-la a segon, i 2 matèries de modalitat més. I la quarta matèria, literatura francesa i història de França. Aquestes són les matèries que podrien triar, i independentment de si fan el batxibac o no, es poden triar aquestes. A vegades la gent té la sensació que si fan el batxibac no podran triar alguna matèria. Clar, dependrà de l'organització del centre, però en principi no suposa que no puguin escollir qualsevol d'aquestes matèries. Els alumnes que no fan batxibac han de triar-ne obligatòriament 2 matèries de cada modalitat, a part de la matèria comuna d'opció, i la quarta podria ser o de la seva modalitat o d'una altra modalitat. En canvi, els alumnes de batxibac han de triar la matèria comuna d'opció, que han de fer obligatòriament, i després 2 matèries més i prou. Que són la història de França, que són 2 hores a primer i 2 hores a segon, i la llengua i literatura francesa, que també són 2 hores a primer i 2 hores a segon. Aquesta és l'organització que hem tingut aquest any a l'Institut a l'hora per escollir les matèries que es fan a primer de batxillerat i a segon de batxillerat. No és el document definitiu perquè això encara ara ho estem fent, més en tota la situació que hi ha anem més endarrerits, però com que no hi ha gaires canvis respecte a l'any passat, bàsicament l'estructura serà aquesta o molt semblant a aquesta. Per tant, els alumnes han de triar una matèria de la franja 1, una matèria de la franja 2 i una matèria de la franja 3 en funció de la modalitat que facin, i després la franja 4, aquí els alumnes de batxillerat no poden triar, han de fer obligatòriament història de França i literatura francesa. Però de les 3 primeres franges poden triar la matèria que més se'ls escau, tenint en compte que han de ser totes 2 de la seva modalitat de batxillerat, és a dir, que si fan humanístic i social han de ser 2 matèries del humanístic i social, i si fan el científic i tecnològic han de ser 2 matèries del científic i tecnològic. El treball de recerca, que és un treball que es fa quan s'acaba el batxillerat, a segon de batxillerat es comença a fer a finals de primer, però s'acaba exposant a segon de batxillerat, un treball que poden triar ells, el tema que més els agrada, llavors es posen d'acord i tenen un tutor que els guia, i bàsicament es tracta de fer una recerca poc útil i que pugui explicar coses a la societat, d'acord? Llavors, això és exactament el mateix que pels altres, l'únic que ells, el tema pot ser també el que vulguin, però l'hauran de fer i explicar en llengua francesa. I llavors han de participar en un intercanvi, en aquest cas nosaltres des d'aquest any participem en un intercanvi en un institut de Dreux, a França, que està a 80 quilòmetres de París. Aquest és el primer any que hem començat. Va ser una mica accidentat perquè en mig viatge vam haver de tornar pel tema del coronavirus, però que en tot cas és un centre que ens ha agradat molt i que hi ha alumnes que estudien espanyol i que els interessa participar en aquest intercanvi. Llavors es tracta de passar allà uns 10 dies, més o menys, a casa de famílies d'alumnes d'allà, de França, i fer una mica d'immersió en la cultura francesa, visitar Dreux, visitar París, o al voltant. Llavors, per accedir al batxibac no n'hi ha prou amb aprovar l'ESO. Per accedir al batxillerat o als cicles s'ha de tenir l'ESO aprovat. Per accedir al batxibac caldria demostrar que es té el nivell de francès suficient per poder seguir les classes. Llavors, bàsicament hi ha 2 vies. Una és tenir el nivell B1 de francès, que llavors s'entra automàticament, o bé l'altra opció és fer una prova de nivell que es fa al mateix centre, al mateix institut, que consta d'una part escrita i d'una part oral, per demostrar que es té el nivell suficient per fer el batxibac. Ara com ara, aquesta prova ja l'hauríem de tenir programada i s'hauria de fer més o menys aquestes alçades, aquesta setmana o la setmana que ve. Evidentment no es pot fer, per tant no sabem com ho farem, però així que
que ho sapiguem, donarem publicitat perquè si algú vol fer aquesta prova, poder llavors, si prova, poder fer el batxillerat. A part de, si prova aquesta prova no tindrà el B1 de francès, però sí que tant a primer com a segon els alumnes van a fer les proves del DELF, que són les proves que organitza l'Institut francès, i que gairebé tots treuen o B1, generalment a primer, o B2 a segon. Bé, bàsicament el batxillerat que es tracta d'això, és a dir, fer el batxillerat d'aquí, però fent un terç de la formació en francès. Algú considerar que si és molt difícil, fàcil, en el batxillerat tothom sap, dins que sigui fàcil o difícil, s'ha de treballar, i això han de treballar tant els uns com els altres. Hi ha un afegitó que és el de l'idioma, que els idiomes ja sabem que costen i que porten feina, però les opcions que dona quan s'acaba el batxillerat són molt positives. Primer, que acabes tenint un bon domini d'un francès, que acabes amb un B2, que això a la universitat a la llarga ho acabaran demanant que es tingui el B2 d'una llengua estrangera i ja es tindrà, i per tant hi t'obre moltes portes, tant aquí com a França. Per tant, i l'esforç de més que segurament s'ha de fer, la veritat és que val molt la pena. I això, per part meva, és tot el que podia explicar del batxillerat. Si algú té alguna pregunta, i si no, doncs ho donem per acabat. Bé, doncs, si no hi ha preguntes, moltes gràcies per la vostra atenció. Si qualsevol dubte, qualsevol cosa, podeu consultar la pàgina web del centre, tant qüestió de cicles com qüestió de batxillerats i de batxibac, i també allà trobareu el correu electrònic, podeu contactar amb nosaltres si necessiteu qualsevol dubte o qualsevol observació que ens hagueu de fer. D'acord? Doncs moltes gràcies.